semblat el partit i com valores aquesta derrota contra un rival d'Andorra que ha estat molt superior? Hi ha hagut partit? No, ara ja no hi ha hagut partit, no? Si hi ha hagut partit ha sigut dos minuts, però s'ha acabat. Crec que nosaltres, pues, evidentment, pues, s'ha vist una diferència pues, entre un equip pues, que juga sèrio i amb experiència i sap el que es porta a les mans, i un equip pues, que està, pues, primer que hem pagat una mica les dificultats de la pretemporada, que pràcticament hem tingut molts problemes de lesions i això no ens ha permès entrenar, i un equip que pues, és no sé com explicar-ho, és novell i comet moltes errades de falta d'experiència i de pardalets, no? Abans del partit d'avui, no sé si veies el River Andorra com un dels forts de l'Aleport i aspirant a pujar, no sé si t'ha canviat l'opinió o en tens una altra després del partit? No, jo vaig dir ahir a Òscar que jugàvem contra un equip de pressupost ACB, contra un equip que som nosaltres de pressupost de plata. Evidentment avui està claríssim la diferència, no? Què t'ha semblat el canvi de normativa de la FEP? A darrere hora. Què vols que et digui? Una més de la poca serietat que té aquesta competició i el catxondeig, no? Una lliga de 14 ja de per si és una lliga poc sèria i coixa, i a més avui ara pues, resulta que ens introdueixen el primer partit amb unes normes i ara pues mira, pues res. Anem tragant i fan el que volen. Podries fer una valoració del partit en castellà també, per si no hi ha més preguntes. No? Hi ha traducció. Simultània. A veure, si ja em deixen canviar el xip ara. Hòstia, em costa, eh? El que he dit més o menys al principi, no? Sí. Creo que ha habido muy poco partido, creo que Andorra ha mostrado su superioridad. Hay un equipo sólido, una experiencia y jugando fuerte contra el Huesca, pues que solo hemos jugado dos minutos. Luego ya nos hemos perdido pues siendo unos pardillos y jugando pues pagando un poco, pues que no hemos podido hacer una pretemporada pues decente por las lesiones, y hoy pues nos hemos encontrado con un equipo que no ha perdonado y nos han pasado por encima. ¿Va, Vicins? Perfecto.